OnMat, el programa de matemàtiques per a secundària de Techman, s'ha dissenyat amb un objectiu: que els adolescents connectin amb les matemàtiques. OnMat aposta per la didàctica de les matemàtiques i per apropar-les a la vida quotidiana dels alumnes. Per aconseguir-ho, ofereix activitats contextualitzades que fomenten la curiositat per les matemàtiques i els permeten resoldre problemes de la vida real. OnMat ofereix una seqüència organitzada i estructurada dels continguts perquè els alumnes desenvolupin una visió de les matemàtiques com un tot integrat. Tots els continguts i recursos estan disponibles dins un gestor d'aula digital, que permet projectar les activitats a classe, imprimir-les o treballar amb dispositius individuals. Els continguts estan dividits en microunitats d'aprenentatge, els STEPs. Dins de cada STEP hi veuràs de manera clara la seqüència a seguir per desenvolupar els sabers que es treballen. Cada sessió té 3 moments diferenciats: prepara, experimenta i practica. A Prepara s'inclouen recursos teòrics i explicacions en vídeo perquè els alumnes puguin preparar o repassar les classes connectant amb els seus coneixements previs. Experimenta és la part central de la sessió i un dels valors diferencials d'OnMat. Inclou activitats competencials enfocades a la construcció de coneixement i a la pràctica de processos. Les estratègies i les rutines de pensament són activitats que activen els coneixements previs dels alumnes i els connecten amb els nous coneixements mitjançant l'anàlisi i la reflexió pautada. Les activitats manipulatives construeixen coneixement matemàtic a través de materials concrets i pots adaptar-les al nivell de cada alumne. Els jocs de càlcul són jocs de taula que permeten assimilar els conceptes i procediments matemàtics mitjançant la pràctica lúdica i motivadora. Els jocs de demostració serveixen per construir el coneixement matemàtic mitjançant la descoberta guiada i la deducció. Les activitats de recerca permeten la transferència del coneixement matemàtic a situacions del món real. A Practica disposes de 3 nivells d'exercicis de pràctica sistemàtica per transferir els nous coneixements a significat matemàtic. Els exercicis són interactius i autocorregibles per facilitar-ne l'avaluació i l'autoavaluació. També disposes d'exercicis descarregables que es basen en la resolució de problemes i el càlcul d'operacions. En acabar cada step, pots avaluar l'aprenentatge de cada alumne amb proves, rúbriques i indicadors que et permetran conèixer els teus alumnes per millorar el procés d'ensenyament i aprenentatge. A més, podràs compartir les activitats i els exercicis de manera personalitzada i exportar les notes dels exercicis autocorregibles. Al banc de STEPs tens accés als continguts dels 4 cursos de secundària i activitats de primària per personalitzar encara més l'aprenentatge. A Materials tens tots els recursos que necessites: proves, rúbriques, programacions didàctiques, el llibre d'exercicis amb el solucionari i una guia del professor on hi trobaràs tots els steps desenvolupats activitat per activitat. Amb OnMat aconseguiràs que els teus alumnes gaudeixin aprenent mentre adquireixen les competències matemàtiques. OnMat. Connectats a les matemàtiques.